Diumenge va ser l'últim dia de festa major. Al migdia, a plaça es va celebrar la 21a mostra del relleno, on es van poder veure i comprar pomes de relleno fetes per particulars i per restaurants del poble. Enguany, com a novetat, s'ha presentat el pastís del relleno, elaborat per Josep Maria Garrell de la Lionesa a partir d'una idea de Núria Vilaró de l'Associació de la Part Alta d'Arenys de Munt. Aquest projecte ha estat el guanyador d'una de les subvencions en l'àmbit de comerç, indústria i turisme local 2015 de l'Ajuntament d'Arenys de Munt. L'objectiu de la promoció econòmica d'Arenys de Munt, de la regidoria, és donar a conèixer i posar en valor allò que ens fa diferents a altres municipis. La mostra de relleno és un exemple. Portem 21 anys defensant i posant en valor un producte de tota la vida, que és la poma de relleno. Però després de 21 anys també tocava reinventar-se i introduir algun element nou. I això ha estat el pastís de relleno. Aquest pastís està pensat per trobar-hi alguna que ens identifiqui gastronòmicament amb Arenys de Munt. I això hem arribat a la conclusió que podien ser les pomes de relleno. I aquest pastil, la base principal és les pomes de relleno i després fer el cuajar amb mantequilla, ou, sucre i ametlla. I després aquí fas la combinació de que trobes el pastel i que representa les pomes del relleno, que és un plat tradicional d'Arenys de Munt. Jo li vaig anar dient a en Josep Maria, necessito que facis la coca de llavaneres o els carquinyolis de Cardedeu, una cosa que identifiqui el poble. Durant tot el matí va haver una fira artesana instal·lada a la plaça de l'Església i a la plaça Catalunya es va poder visitar una novetat d'enguany, la Fira Happy Food Trucks, amb gastronomia del món i música en viu. Aquest Sant Martí ho hem anat repetint, que és un Sant Martí que combina la tradició i la innovació. Avui mateix amb aquesta mostra de relleno, que té una llarga trajectòria, però quina innovació tenim? Doncs un pastís de relleno d'Arenys de Munt, un pastís que es pot esdevenir un pastís emblemàtic de la nostra vila. I això ha passat en molts àmbits, no? El brindis, fa anys que es fa brindis, però també hem tingut una copa gravada pel brindis. Les noves tecnologies, a la Riera hem tingut aquest wifi per la festa major. Llavors és un Sant Martí que l'estem visquent amb l'alegria que correspon. És un bon moment per compartir l'espai públic amb veïns i veïnes d'Arenys de Munt i copsar la vitalitat de la nostra vila.